mucho más, o sea, y tratar todos los valores culturales del país de una manera más contemporánea y por tanto más apetecible para llevártela a tu casa, mirar ese objeto o ese disco o ese libro o lo que sea en tu casa y decir, qué bien me lo pasé en Barcelona, qué maravilla, qué bonito es esto que me he comprado. Claro, ya, qué bonito es el que he comprado. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots per acompanyar-nos. Queda clar que potenciar el talent és cosa de tots, és cosa dels sectors culturals, de la literatura, del sector musical, pròpiament dels propis creatius, de la gent que té un talent per idear i dissenyar un producte, evidentment, d'aquells que l'han de vendre, que han d'explicar que allò és el que s'han d'emportar cap als seus països respectius. I també segurament de la universitat, i també li demanarem ara a la senyora Mercè Jou, que és secretària general del Consell Interuniversitari de Catalunya, que ens faci la clausura de l'acte i que ens parli precisament de com la universitat pot ajudar precisament a que aquest talent acabi arribant a tots aquests sectors. Gràcies, senyor Antoni Daura, president del Gremi de Llibreters de Catalunya, senyor Salvador Vendrell, president de la Fundació Barcelona Comerç, senyor Patrici Luján, directora creativa i sòcia de l'Agència de Publicitat Carlitos i Patricia, el senyor Jordi Novell, director general del Grup Enderroc, per acompanyar-nos en aquesta fructífera taula de debat, que esperem que no sigui l'última, perquè realment us dona moltes idees per seguir avançant enrere. Gràcies a tots, molt bon dia. Moltes gràcies per haver-me convidat a poder clausurar aquest acte i sobretot també moltes gràcies per la taula, que ha sigut curteta però molt interessant en tots els aspectes que heu destacat. També volia saludar a les persones que han vingut aquí i altres representants de la Generalitat, com director de l'Agència de Turisme de Catalunya. Bé, el que sí que és cert és que Catalunya té molts turistes, Barcelona més de 8 milions anualment, i això sí que és un aspecte que cal aprofitar des del punt de vista del disseny, però des de tots els punts de vista possibles, perquè entenem que nosaltres hem de vendre Catalunya i Barcelona al món, i evidentment una de les millors marques que tenim en aquests moments, la millor, és Barcelona. Jo us explicaré una petita anècdota. Fa uns 10 anys va venir aquí una persona investigadora, estava treballant en un prestigiós institut de Cambridge, va venir de vacances a Barcelona, bàsicament com el que fem tots, conèixer una miqueta la ciutat. Va conèixer l'edifici del TRPD, és a dir, el Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona, va quedar enamorat. I ell ens explica que va pensar, ostres, a mi m'agradaria treballar aquí. Doncs bé, porta 10 anys treballant aquí com a ICREA, i què li va entrar primer pels ulls? Evidentment, l'edifici, suposo que tots el coneixeu, per tant és un edifici que crida moltíssim l'atenció, i evidentment després una altra cosa molt més important, o tan important com l'edifici, que és el talent que tenim aquí quan parlem de recerca biomèdica. Sí que és veritat que potser hi ha determinats aspectes o àmbits de l'activitat econòmica en els que potser no ens falta l'empenta, com dèieu vosaltres, tot el tema de la indústria cultural, més donar suport amb les persones, amb talent, amb els diferents àmbits de la cultura, però per exemple, jo crec que és un fet i d'això n'hem d'estar tots molt orgullosos, que hi ha altres àmbits on Barcelona i Catalunya són referents, per exemple, sense anar més lluny, en tot el tema de la recerca biomèdica crec que són referents a nivell mundial. Per tant, sí que és cert que hem de millorar moltíssimes coses, només faltaria, però evidentment també hem d'estar contents que hi ha molts aspectes en els quals Barcelona, Catalunya, ja és un referent no només a nivell europeu, sinó també ho és a nivell mundial, i això ho hem de tenir molt present. Nosaltres, jo vinc avui en representació del Consell Interuniversitari, però pertanyo al departament que pertanyo, que és el d'Empresa i Coneixement, i com bé sabeu, aquest departament, aquest govern, aposta per un creixement econòmic que es basi en el coneixement, en el talent, i no en la competitivitat de salaris, per anar més lluny i per parlar així d'una manera molt planera.
I per tant, totes aquestes iniciatives, la que avui es presenta aquí i d'altres que s'estan donant a terme, lliguen absolutament amb aquest objectiu, amb l'objectiu de que el que ens cal és potenciar el talent a tots els àmbits, el talent en el disseny, el talent en la creativitat artístico-cultural, però el talent també amb tota la resta d'activitats del nostre país, i el que hem de vetllar és perquè els nostres productes siguin absolutament de qualitat, al igual que també volem apostar cada vegada més pel turisme de qualitat. I iniciatives com les que avui estem presentant aposten també per un turisme, perquè acabem tenint un turisme de qualitat. I sí que m'agradaria també fer una referència a molts debats que s'estan produint ara, de si el turisme en tenim massa o en tenim massa poc. Evidentment que pot ser que tinguem potser una miqueta massa, però també recordeu que hi ha coses que són de caràcter molt conjuntural. Els normalment països competidors fins ara de Catalunya a nivell de turisme són països que avui dia passen per unes dificultats enormes. Quan això se solucioni, que esperem que sigui com més el millor, el nivell turístic de Catalunya tornarà a situar-se en uns bons nivells, però que no serà aquestes aglomeracions que també entenem que de vegades dificulten el dia a dia dels ciutadans que han de conviure amb aquella massa de gent que vol veure la Sagrada Família o que vol veure qualsevol de les nostres meravelles que tenim tant a Catalunya com sobretot també a Barcelona. I des de l'àmbit universitari que voleu dir, on realment es concentra talent en aquest país és justament allà. És a dir, allà formem a les persones perquè puguin explotar totes les seves potencialitats i evidentment després els intentem que tinguin unes sortides professionals dignes i adequades a tot allò que han estat aprenent dintre de quan han estat en l'àmbit universitari, però també tots aquells formadors que tenim a dintre, tots aquells investigadors. Per tant, jo quan vaig parlar amb el Bru la primera vegada que vam tenir el contacte parlant d'aquest acte, un dels compromisos dels quals que vaig agafar de forma seriosa era de fer realment una gran difusió d'aquests premis, de la possibilitat que dona tant estudiants com professors de poder-s'hi presentar i que per tant puguin també contribuir a que hi hagi moltes candidatures avui, que es presentin moltes propostes i que això també donaria potencialitat a tot el que es pretén fer, però també no oblidem que això acaba sent un estímul per a estudiants i per a professors de totes aquestes àrees que podrien també treure un profit i un reconeixement de la feina que s'està fent i per tant, tant des del punt de vista universitari com des d'altres punts de vista, iniciatives com aquesta, que a més és molt emblemàtica i molt singular, pensem que estan molt bé i que les hem de continuar potenciant. Per tant, el compromís del departament en fer difusió d'aquests premis i intentar que hi hagi molta gent que s'hi presenti i que per tant també hi hagi de decidir qui sigui els guanyadors de les diferents especialitats ho tinguin difícil perquè hi hagi propostes totes elles bones, pensem que això també pot contribuir i molt a la bona marxa i al bon futur d'aquesta iniciativa. Res més tornar a agrair-la que ens hagi donat l'oportunitat de dir unes poques paraules en aquest acte i desitjar-vos molta sort i que cada vegada aquests premis s'agafin molt més prestigi i puguin abarcar tants àmbits com els que facin falta. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tots. Ara, mentre prenem una mica un piscolabis, una mica de vi, també recordem que va pujant de nivell. Poc no us sembla, va fer la seva feina això. L'empresa Boloberri també us ho poden explicar mentrestant fem aquest aperitiu. Recordem que hi ha moltes activitats dels Premis Talent. Podeu seguir-nos per xarxes, també a la nostra web. Tindrem exposicions, legal el 10 de maig al Bodegàs, que això serà espectacular, Lucrecia. I demanem sobretot que ens ajudeu a la difusió, perquè difondre els Premis Talent i que la gent s'assabenti i que es presenti sobretot també contribuirà que els joves no tinguin una oportunitat.
Vielen Dank.